Gràcies. No, gràcies. Llegiré un poema de Màrius Torres, escrit al 39, amb la desfeta de la Guerra Civil, i és un poema que crida potser a l'esperança futura, no? Es diu La ciutat llunyana. Ara que el braç potent de les fúries s'aterra, la ciutat d'ideals que volíem vestir, entre runes de somnis colgats, més prop de terra, pàtria, guarda'ns, la terra no sabrà mai mentir. Entre tants crits estranys, que la teva veu pura ens parli. Ja no ens queda quasi cap més consol que creure i esperar la nova arquitectura, amb què braços més lliures puguin ratllar el teu sol. Qui pogués oblidar la ciutat que s'enfonsa? Més llunyana, més lliure, un altre n'hi ha, potser, que ens envia, per sobre d'aquest temps presoner, batecs d'aire i de fe. La duna veu de bronze, que de torres altíssimes s'allarga pels camins i eleva el cor i escalfa els peus dels pelegrins.